Bona tarda. Em dic Albert Triola i, si m'ho permeten, ordenarem l'explicació d'avui en els següents apartats. Primer, parlarem de la llegenda medieval de Tristany i Isolda. Segon, explicarem l'argument de l'òpera. Després, en tercer lloc, parlarem de la música de Wagner. I, per fi, i en darrer lloc, de la direcció escènica d'Alfred Kitchener. Comencem, doncs, per la llegenda medieval. El text de Wagner no parla de tot el que precedeix el viatge de Tristany i Isolda amb què comença l'òpera. No en parla, però ho pressuposa, i per això val la pena que nosaltres en parlem ara. Aquesta llegenda té nombroses versions al llarg dels segles, des dels seus orígens al segle XII, i em proposo simplement resumir-ne els trets essencials. Tristany és fill de rei i de princesa reial perquè la seva mare, Blanca Flor, és germana del rei Marc, un dels protagonistes de l'òpera. Però quan neix Tristany, el seu pare ha estat destronat i mort, i la seva mare ha mort també de sobrepart després de donar a llum Tristany. I aquest és, doncs, un dels seus trets característics, el de ser un noi mancat d'afecte i de família des de la infància. Per això li posaren el nom de Trist, o el que és el mateix, de Tristany. El segon tret de Tristany és el de ser un home valent i un excel·lent guerrer. Als 15 anys es presentà a la cort del seu oncle, el rei Marc, on es guanyà el respecte de tots i l'afecte del rei gràcies al coratge amb què combaté i a les victòries que aconseguí com a cavaller. El rei Marc, per això, el valorà i l'estimà com un fill. En una d'aquestes gestes s'enfrontà un gegant i, encara que el vencé, quedà malferit de mort per culpa d'un dard enverinat davant de les costes d'Irlanda, on hi arribà en una barca que ell, malferit com estava, no podia orientar. Quan les onades el llançaren a la costa irlandesa, l'acollí i el curà la reina d'Irlanda, que era una experta en filtres curatius. Aquesta reina és la mare d'Isolda, a qui la seva mare confià la guarició de Tristany. I d'aquesta relació en nasqué l'efecte que no abandonarà mai més a Tristany i Isolda. Un cop guarit, Tristany tornà al regne del seu oncle Marc, a Cornualla, on explicà entusiasmat la bellesa i la bondat d'Isolda, a la qual devia el fet d'haver tornat viu de l'aventura. Però a Cornualla, Tristany es trobà també amb que els nobles, gelosos, l'acusaven de posar traves al matrimoni del rei per poder així heretar el tron. Per això el rei Marc decidí de casar-se justament amb aquella dona de la qual Tristany n'havia parlat amb tants elogis. I el mateix Tristany, per desmentir els nobles, s'oferí per anar novament a Irlanda a demanar la mà d'Isolda en nom del seu oncle, el rei. En la llegenda, és la mare d'Isolda la que prepara un filtre d'amor per garantir que Isolda i Marc s'estimin. Tristany i Isolda, aleshores, convençuts del que és el seu deure, emprendran el viatge cap a Cornualla per celebrar-hi el casament d'Isolda, que la convertirà en reina. I no segueixo amb la llegenda medieval, perquè és justament aquí que comença l'òpera de Wagner, amb el viatge de Tristany i Isolda. Passem, doncs, a l'argument. Tristany i Isolda, l'òpera de Wagner, té tres actes. El primer està situat en el vaixell amb què Tristany, com els explicava, du la princesa irlandesa Isolda a Cornualla, on s'ha de casar amb el rei Marc. En el vaixell hi viatgen també Courvenal, l'escuder de Tristany, i Brangäne, la serventa d'Isolda, que guarda els filtres màgics destinats a garantir l'amor entre Marc i Isolda. Aquest primer acte comença en alta mar i acaba quan el vaixell arriba a la costa de Cornualla. Durant la travessia, Isolda es mostra irritada amb Tristany perquè aquest no la ve a veure, la qual cosa indica tant l'amor d'Isolda com les resistències de Tristany, que no vol trair el rei Marc. En aquest context, Isolda explica a Brangäne la seva antiga relació amb Tristany. Li explica que Tristany havia mort en combat el seu promès Morold
i que quan Isolda ho descobrí, decidí matar Tristany. Quan s'acostà al llit per matar-lo, però, la mirada trista de Tristany l'impedí de fer-ho. Quan Brangäne s'adona del perill de tots aquests sentiments, recorda a Isolda que la seva mare li va confiar un cofret amb filtres màgics. Isolda, aleshores, exasperada pels seus records, li ordena preparar el filtre de la mort per a Tristany i, de fet, també per ella mateixa. Tristany apareix aleshores a coberta i accepta veure la copa que li ofereix Isolda com a signe de reconciliació. Quan està a mig beure, Isolda, que creu que està bevent un filtre mortal, li arrabassa la copa i beu la resta del filtre. Però no és la mort el que s'esdevé, perquè Brangäne ha substituït el filtre de la mort pel de l'amor. Els dos joves es miren, aleshores extasiats, i senten que l'amor els domina. En un impuls de passió incontenible, s'abracen mentre el vaixell arriba a les costes de Cornualla. I fins aquí, doncs, arriba el primer acte. El segon acte se situa a l'exterior del Palau Reial. És de nit i allí s'han citat Tristany i Isolda, sabedors que el rei Marc i els cavallers aniran de caça. Brangäne vigila. Isolda demana a la serventa que porti una torxa encesa i que l'apagui quan no hi hagi perill, perquè aquest és el senyal que espera Tristany per reunir-se amb ella. Isolda, però, impacient, apaga ella mateixa la torxa. És aleshores que apareix Tristany i els dos amants s'abracen i s'inicia el duo que comença invocant la nit, oblidant el temps, en una de les escenes d'èxtasi amorós més extraordinàries de tota la història de l'òpera. Al cap de molta estona, Brangäne els avisa que el dia està a punt d'arribar, però ells no l'escolten, fins que el seu crit, el de Brangäne, ja és inútil, perquè arriba el rei Marc acompanyat de Corvenal i altres cavallers. La reacció del rei Marc és sobretot de tristesa davant la traïció de Tristany, que no arriba a comprendre. Tristany decideix aleshores partir exiliat i demana a Isolda que l'acompanyi. Però un noble anomenat Melot es precipita sobre Tristany amb l'espasa a la mà i el fereix greument. Isolda es llença damunt el cos del seu amant, ferit, i així acaba l'acte. El tercer acte és el de la mort de Tristany i Isolda. L'escena se situa al castell de Careol, que Tristany posseeix a la Bretanya, on Corvenal li ha traslladat el seu senyor i amic Tristany, ferit de mort. De fet, esperen Isolda, perquè Corvenal l'ha informat de l'estat de Tristany i li ha demanat que vingui, convençut que la seva arribada és l'única cosa que pot guarir Tristany. Pres per la febre i el deliri, Tristany evoca Isolda, la nit i la mort. Quan finalment un pastor avisa de l'arribada del vaixell d'Isolda i Corvenal es precipita a la riba per rebre-la, Tristany, enfollit per l'angoixada espera, s'alça, s'arrenca els seus bandatges i camina al seu encontre. Isolda apareix només a temps de rebre entre els seus braços un Tristany trontollant que la veu per darrera vegada i mor. Isolda cau desmaiada. Arriba a continuació un segon vaixell amb el rei Marc, acompanyat per Melot i Brangäne, la qual ha explicat al rei el secret del filtre de l'amor. Marc ve disposat, doncs, a perdonar Tristany, però els bretons, recordin que som a un castell de la Bretanya, creient que venen a rescatar Isolda, presenten batalla. Corvenal, l'amic fidel de Tristany, mata Melot abans de ser ell mateix ferit mortalment i de morir prop de Tristany. Marc es lamenta del que ha succeït, però Isolda ja està fora d'aquest món i, transfigurada, s'enfonsa en la nit de la mort, única realitat que la pot tornar a unir amb Tristany. És el que expressa mentre canta l'extraordinària Li veig tot, la famosa Mort d'amor, un dels moments culminants de la música wagneriana. I fins aquí l'argument.
Permetin-me, però, puntualitzar un parell de dades més sobre aquest argument. Primer, segons la concepció que Wagner té d'aquesta òpera, el més important que succeeix en escena no són els esdeveniments que els he explicat, sinó el que passa en el cor dels dos protagonistes, la passió que els posseeix i els lliura l'un en braços de l'altre. I aquesta acció essencial l'explica la música. Per això s'adonaran que aquesta òpera és extraordinàriament emocionant, però que aquesta òpera és també extraordinàriament estàtica. Els esdeveniments semblen acumular-se gairebé com un tràmit a la fi de cada acte. Durant la part més llarga i important de cadascun d'aquests actes, no hi passa gairebé res, i en canvi les emocions que inunden a Tristany i Isolde són extremadament agitades, complexes i intenses. Aquesta és la principal acció d'aquesta òpera. Segon, que la grandesa d'aquesta història consisteix sobretot a mostrar un amor tan extraordinari que cap voluntat ni cap norma no el pot limitar ni contenir. Per això, Tristany i Isolde és l'expressió més poderosa de la passió amorosa que s'afirma incontenible a despit de la pròpia voluntat, de les normes morals i de la llei divina, i que només troba en la nit primer i després en la mort el seu acompliment definitiu. I aquest amor és l'únic objectiu de la música de Wagner. I ara, si els sembla, doncs, passarem a la música. Permetin-me dir-los, primer, que estem a punt d'escoltar i de veure, per primera vegada al Liceu, una versió íntegra de Tristany i Isolde. Una versió completa, sense cap dels retalls que, per la seva dificultat, són habituals de fer a la partitura. I passem breument a la música, de la qual en direm només els trets essencials. Primer, Wagner creà per a Tristany i Isolde una música nova, d'un cromatisme exasperat que ha marcat la història de la música del nostre temps. És gairebé un tòpic dir que la música contemporània comença amb el famós acord del preludi anomenat l'acord de Tristany, el límit de la tonalitat. I és que la intensitat del que Wagner vol expressar necessita ser dit més enllà del que les normes musicals de l'època preveien i fins i tot més enllà del que el mateix Wagner havia fet fins aleshores. Segon, que la partitura està construïda a base de petites cèl·lules musicals que Wagner associa a personatges, emocions, accions o objectes, de manera que només sentir-los l'espectador se sent informat d'allò que la música vol comunicar. Si m'ho permeten, els donaré el nom amb què l'il·lustre wagnerià Joaquim Pena anomenant la seva traducció alguns d'aquests temes. Els seus identificadors són Alegria de Courvenal, Beuratge d'amor, Nit deslliuradora, Èxtasi, Cant de mort o Plany de Marc. Són només uns exemples del que tothom coneix amb el nom alemany de Leitmotivs. El mateix Wagner recorda, com publica el full informatiu, que els motius musicals, escriu Wagner, sorgeixen, es desenvolupen, s'associen i se separen per tornar de nou a confondre's, créixer i esborrar-se, fins que finalment entren en lluita, es traven i es devoren quasi els uns als altres. I, que segueix dient Wagner, són motius que expressen una vida afectiva on alternen l'anhel més vehement de voluptuositat i l'aspiració més decidida a la mort. Per això, hom no té la sensació d'escoltar melodies que pugui retenir, sinó d'estar escoltant una música que flueix ininterrompuda i intensa com l'amor que vol expressar. Tercer, potser val la pena recordar el que ben segur vostès ja saben, que Tristany i Isolde és una de les partitures més difícils i exigents a què es pot enfrontar un tenor i una soprano. És una dificultat en què convergeixen la violència d'alguns aguts amb la intensitat sostinguda que requereixen aquests papers. I encara potser val la pena també recordar
que la complexitat i l'extensió de la partitura representa per l'Orquestra Simfònica del Liceu un dels reptes més importants d'aquesta temporada. Quart, recordar només que els moments àlgids d'aquesta obra són: en el primer acte, el famós monòleg d'Isolda, que constitueix una de les pàgines més importants del repertori de les sopranos dramàtiques wagnerianes i que és d'una violència vocal realment excepcional. El duo d'amor de Tristany i Isolda, l'acte segon, que és segurament el més important i també el més llarg duo d'amor de tot el repertori operístic. I per fi, la mort d'amor, o Liebestod d'Isolda, el tercer acte, que comença serenament i esclata en crits de joia i en què l'orquestra creix progressivament al voltant de la veu fins a absorbir-la. I ara passarem per fi, si els sembla, a la dramatúrgia d'Alfred Kitchener per aquest Tristany i Isolda. Amb Alfred Kitchener ha treballat l'escenògrafa Annette Muschietz, que ha volgut crear un espai escènic refinat, essencial, estilitzat, que no tragués cap protagonisme als cantants i, sobretot, a la música. Al primer acte, l'escena està absorbida per la proa del vaixell, que té un aspecte de muralla. L'escenògrafa ha treballat, doncs, amb la idea de comunicar amb aquest espai una doble idea: la de que el més important d'aquest vaixell i d'aquest viatge és la seva orientació cap a Cornualla, que és el destí tràgic dels amants. Aquesta immensa proa hi fa referència i ho subratlla. L'altra idea és la de que per a Tristany i Isolda aquest viatge és una presó. Van presoners al seu destí, que no poden defugir i que acabarà amb les seves vides. Aquests dos components essencials d'aquest espai, la tràgica orientació del vaixell i el caràcter de presó d'aquest viatge, s'hi reflecteixen amb elegància. Al segon acte hi ha tots els elements que constitueixen l'espai d'aquest acte: la natura, la torxa que il·lumina la nit o l'escala des d'on Brangäne vigila. Aquests elements, però, no constitueixen un paisatge real, sinó un paisatge desestructurat. La sensació d'inestabilitat, de fragmentació, sense cap confort, amb què els amants cantaran el seu èxtasi amorós, sembla expressar l'hostilitat inclement del context en què han de viure. El tercer acte és un espai tancat, presidit però per uns grans finestrals per on els personatges veuen el pas de la llum del dia, de la foscor de la nit o de la llum dels estels que l'acompanyen. Tot hi té un aire reservat i íntim, però també opressiu, que sembla esperar l'alliberament de la mort. És segurament una de les més sòbries i belles escenografies amb què es pot emmarcar aquest acte. En contrast amb aquesta escenografia de sensibilitat contemporània, la direcció escènica i la gestualitat dels cantants responen molt literalment al que el text diu i al que la tradició dramàtica de l'obra ens ha llegat. Les dues úniques excepcions, i ja molt habituals a les representacions del Tristany, són que a la fi del segon acte no és Mélod qui fereix Tristany, sinó que és ell mateix que es precipita sobre l'espasa. I a la fi de l'obra, Isolda no cau morta, sinó que resta estàtica mirant la nit que hi ha més enllà de les finestres. Són dos recursos que volen identificar el que s'hi esdevé: que Tristany ja no vol seguir vivint i que el seu gest té, per tant, l'aire d'un suïcidi, i que Isolda ha trobat en la mort, amb Tristany, l'únic espai en què el seu amor seguirà viu. Són canvis, doncs, que Kitchener vol fer per fer més explícit el sentit d'aquestes dues escenes. La conjunció d'un espai estilitzat i d'un moviment escènic que segueix literalment el text i que permet seguir perfectament l'acció dramàtica dota aquesta producció d'aquell rigor al qual Kitchener fa referència en les seves declaracions, el de que ha volgut fer sentir el que hi ha darrere de cada línia d'aquesta òpera. I res més, els desitjo que passin una molt bona tarda i que disfrutin molt d'aquest Tristany i Isolda. Gràcies.